Espera, no. Espera, que m'han dit que era immediat, això. Mira. Doncs això, que l'Enric Escudé, que ha estat durant els últims 4 o 5 anys model, ara es dedica a cantar. I què canta? Doncs canta cançons com aquesta que aquesta nit presenta en primícia a les mil i una. Es diu Feel It Inside. Endavant. Enhorabona. Gràcies. Ni Iglesia, ni Luis Miguel, ni Ricky Martin, que se retirin tots. Fora, que aquí
Aquí en tenim un d'aquí, no fa falta que anem a fora. Bueno, una mica exagerada, no? No, exagerada, tu fer-me cas que jo tenc ull clínic per aquestes coses. Escolta'm una cosa, rei. Digues. Què és el que jo he de sentir dins? Què de tu. Què és el que has de sentir dins? Mira, feeling inside. Fem una cosa, m'acompanyes al camerino i t'ho explico. Oh! Ara és primer que me parla clar. Tu aniràs lluny, guapo. Tan sincer. Escolta, tu ets molt jovenet. Quines són les teves influències musicals? Ai, que bé que m'agafes. Perquè, quant d'any tens? 23. 23, és un pimpollo. Escolta'm, això que t'he demanat, quines influències són les teves? Perquè el bolero i el tango no ho crec. Bueno, per exemple, en el nivell internacional tindria el que és Madonna, Michael Jackson, Janet Jackson, tot el que és molt... Música bona. Exacte, no, bueno, música ballable. A mi m'agrada. I també, música ballable, ara actualment Britney Spears. Britney Spears ja no ho tenen tan controlat. Bueno, més o menys és el mateix, música així molt ballable. Tu el que vols és arribar a ser gent jove, no és vera? Bueno, jo a la màxima gent possible. Així m'agrada, jove, i no tan jove com ara jo, que estava allà darrere fent així. En Enriquet, Enriquet meu, amén, digue'm una cosa. Digues. Faràs places monumentals, o te veurem a ser discoteques, on te veurem, rei meu, que jo vull tornar. A mi m'agradaria, però, bueno, ho intentaré. No, ho intentaràs. Saps què te dic? A tu segur que demà diu la joven promesa musical, a fer punyetes promeses, realitat musical. Enriquet, un aplaudiment per ell. Gràcies. Ja el tenim aquí. Gràcies.